Jo penso que aquesta funció és molt important per això, perquè ens posicionem també davant d'aquesta realitat, donant a entendre que nosaltres també, a més de fer teatre, també totes les aportacions que puguin venir per ajudar les persones que ho necessiten seran benvingudes. Hola, bienvenidos. Nosotros somos la Petiestable 12 y estamos aquí para representaros una obra. Tenemos que hacer una performance. No, tenemos que hacer una obra de actualidad de verdad. Por ejemplo, sobre los refugiados. ¿Sí o no, público? Ellos se lo merecen. Lo están pasando muy mal. Reflexionar sobre quin és el teu punt de vista sobre aquest drama que hi ha ara mateix. Nosaltres no ens dediquem a fer una dramatúrgia des de fora i els donem un text i diem això és el que heu de dir i el que heu de fer, sinó que el que fem és un procés creatiu on ells aporten els seus pensaments, les seves idees sobre un tema concret, que en aquest cas és el tema dels refugiats. Ens feien fer activitats, improvisacions, i a partir de les improvisacions va sortir l'obra. Parece que ha parado. ¿Bajamos? Sembla que no sapiguin res, però saben moltes coses i sobretot senten moltes coses. M'ha agradat molt la manera com s'ha creat, amb diferents directors i anar provant i que és molt coses nostres que hem fet nosaltres. Doncs va, som-hi! Ens han dedicat gairebé 2 anys de preparació. Ara venen aquí, però és que han vingut dissabtes, han vingut diumenges. Si no s'hi dediquen, el que han après aquí els servirà per poder parlar en públic, per poder fer moltes coses. El valor de l'espera, el renunciar a dir una frase per una altra, el veure que un altre ho fa millor o tu pots millorar. A l'aula ja ens estem replantejant el projecte i de fet durant l'any vinent ja us explicarem com ho enfoquem, hi haurà sorpreses perquè anirem una miqueta més enllà. ¿Y tú? ¿Cómo te llamas? Déjame en paz. Sí que estás... ¿Cómo quieres que esté? Lo he perdido todo. ¿Y tú? ¿Cómo te llamas? Hola. Muerte. ¿Y qué haces aquí? ¿Por si qué? Por si algún día cerráis los ojos y no los volvéis a abrir.